Els bastoners de Caldes han aparegut aquest dissabte de festa major. Ja les fosques han ballat a la cèntrica plaça del Lleó, però la cercavila bastonera havia començat força estona abans a l'embalat. Acompanyats pels bastoners de Sant Celoni i de l'Eixample de Barcelona, han fet via pel Canaletes i l'Església fins a arribar davant del consistori. Altres anys el cercavila havia sigut amb poca afluència de gent, perquè bueno, era lent o alguna cosa així, però a mesura que va passant els anys hem anat convidant colles i això, i la veritat és que ve molta gent, ens venen a veure molts nens també, que els agrada molt, i la ballada aquí final és superguai, perquè hi ha molta gent i al poble li agrada molt, la veritat és que sí. A més, aquest cop els qui s'han acostat també han pogut veure els balls de la colla barcelonina de l'Eixample, de la colla bastonera Quico Sabater de Sant Celoni. A la Font del Lleó, cada grup ha fet tres balls. Sí, hem vingut convidats de la colla bastonera de Caldes i, bueno, res, ens ho hem passat molt bé. Ha sigut un cercavila molt llarg, molt intens, però ens ha agradat molt participar. De fet, l'any passat ja vam venir i, res, ens ho vam passar molt bé i aquest any hem volgut repetir. Just després de la ballada de bastons, l'Ajuntament i la colla del Vall de Diables han inaugurat el nom d'un nou carrer. Es tracta del passatge de la Godra, el carreró per on surt aquesta bèstia quan es fa l'Escaldàrium, i que ara ha estat batejat amb el seu nom.